Si tens aquests símptomes, podria ser que tinguessis aquesta malaltia. Si estàs molt cansada, veus que has perdut molt de pes en poc temps, tens dolor abdominal i vas de ventre amb sang, doncs que sàpigues que podries tenir, sobretot si ets del nord d'Europa o d'Estats Units, colitis ulcerosa. Però, què és la colitis ulcerosa? La colitis ulcerosa és una malaltia crònica inflamatòria de la mucosa intestinal que afecta el recte i el còlon en una extensió variable. I sí, quan t'he dit crònica és perquè encara no se'n coneix cap cura, que per conèixer no se'n coneix ni la causa. I és aquest només un dels molts motius pel qual ha guanyat tanta rellevància durant els últims anys. I aquí te'n va un altre. Perquè facis números, el 2023 s'estimava una prevalència de 5 milions de casos arreu del món, sense diferenciar entre sexes ni races. Tot i que sí, segons el Money. Són diversos els estudis que han associat un major PIB amb un increment en la incidència d'aquesta malaltia. I és aquí on entren les causes ambientals, perquè tot i que s'han relacionat més de 250 al·lels amb un major factor de risc d'inflamació intestinal, està clar que no tot és una predisposició genètica, tot i que en part sí. Però mira, per ficar-te un exemple, s'ha vist que la infecció per Salmonella notifoide o Campylobacter augmenta de 8 a 10 vegades el risc de patir durant el següent any colitis ulcerosa. Perquè quan et dic que la malaltia és molt dura per als pacients que la pateixen, no em quedo curta. I és que l'eficàcia dels tractaments actual depèn moltíssim entre els pacients. N'hi ha que, per exemple, poden necessitar una cirurgia amb una extirpació total del còlon, o n'hi ha d'altres que poden desenvolupar pancreatitis aguda o inclús la malaltia de Crohn, que, obro parèntesis, per qui no ho sàpigui, la malaltia de Crohn vindria a ser la cosina germana de la colitis ulcerosa. Només que aquesta pot afectar tot el tracte gastrointestinal i de manera transmural. Però anem a la part més interessant, que és què li ha passat al teu cos perquè es torni tan boig que desenvolupi una autoimmunitat? És a dir, que s'ataqui amb ell mateix. Bàsicament, explicaré 3 apartats d'aquesta fisiopatologia tan complexa i incerta a parts iguals. En primer lloc, trobaríem que la barrera epitelial de l'intestí està defectuosa, fet que la fa més permeable a una invasió patògena. I és en aquest context que s'ha observat un esgotament de les cèl·lules caliciformes i, per tant, de la seva major secreció, que és la mucina 2. La mucina 2, bàsicament, és el component majoritari del moc colònic. A més, també s'ha vist una apoptosis que no tocaria i una regulació de les claudines, concretament de les formadores de porus. Llavors, per si no fos poc, la mucosa encara es veu més danyada per unes respostes desproporcionades de la immunitat innata i adaptativa davant dels antígens de la microbiota. I és que hi ha una acumulació de neutròfils, així com una resposta atípica de les cèl·lules T helper, així com un desequilibri de les T reguladores. Què tot això que comporta? Doncs una desregulació en la producció de citoquines clau. I per últim trobaríem una important disbiosis, que s'ha intentat tractar amb teràpies més o menys beneficioses de trasplant de microbiota fetal. A tall de conclusió, la colitis ulcerosa és una patologia inflamatòria crònica que presenta un gradient d'incidència de nord a sud, amb un curs clínic de moltes recaigudes i remissions que fan que l'afectació en la qualitat de vida d'aquelles persones que la pateixen sigui molt important. Si bé és cert que encara ens queda molt de camí per recórrer abans no aconseguim curar aquesta malaltia, no val oblidar els grandíssims descobriments que s'han fet durant els últims anys i que aquests només faran que augmentar.